persones que ho esteu fent possible. Començant per la vicepresidenta i tota la seva gent a la conselleria, gràcies per haver obert i marcat el camí d'esta apassionant, necessària i també complexa revolució vital. Gràcies a totes les entitats socials, moltes d'elles ens acompanyeu avui ací, que treballeu incansablement a la nostra ciutat per pal·liar l'exclusió, la soledat i la desesperació de moltes persones. Continuarem fent camí cada dia per a que siga la nostra relació més intensa i efectiva aquesta imprescindible col·laboració mútua. Gràcies també als treballadors i treballadores del sistema de serveis socials de la ciutat de València, de cadascun dels serveis i centres d'atenció de tota l'àrea, del Servei de Benestar Social, d'Envelliment Actiu, d'Igualtat i Polítiques de Gènere i LGTBI i de Cooperació al Desenvolupament i Migració. La vostra implicació, responsabilitat i capacitat de millora, malgrat les dificultats i la gran càrrega de treball, és una inspiració i motivació constant. I gràcies, per últim, també a la tasca, a l'imprescindible tasca d'altres delegacions i serveis per a la gestió d'aquesta important entrada de recursos humans i econòmics a l'Ajuntament, com és l'àrea d'Hisenda i molt especialment l'àrea d'organització i gestió de persones. I sense més, dono pas a la intervenció de l'alcalde de València, Joan Ribó, i seguidament ens parlarà la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. Moltes gràcies. Bon dia, vicepresidenta, regidores, vicealcaldes, regidores i regidors, senyores i senyors. Avui estem davant d'un pas decisiu, d'un pas molt ambiciós en la gestió dels serveis socials de la ciutat de València. El contracte programa ens permet i ens va permetre respondre de forma conjunta entre les dues administracions, l'Ajuntament i la Generalitat, a les necessitats de la ciutadania i, sobretot, garantir els seus drets socials, dotant de major eficiència els recursos públics per tal que l'accés al sistema de serveis socials acomplisca els principis d'igualtat, equitat i accessibilitat universal. Si passes a la... Mireu, l'àrea de benestar i drets socials conforma una sèrie de delegacions. Per suposar, la Delegació de Serveis Socials, la d'Igualtat i Política de Gènere LGTBI, la d'Envelliment Actiu i la de Cooperació al Desenvolupament, Immigració i Gestió de Recursos. Per això vull, abans que res, agrair a tot el personal dels servicis implicats per la tasca tan important que heu desenvolupat. Perquè vull ser clar, la prioritat del treball de l'administració municipal és clara: millorar la vida de la ciutadania a través d'uns serveis centrats en la persona, garantint els seus drets i oferint una atenció personalitzada al llarg de tota la seva vida. Es tracta d'una atenció universal. Això és el que permet aquesta nova eina, el contracte programa i el finançament que aquest contracte ens comporta. Ara l'Ajuntament de València agafa el testimoni llançat per la Generalitat per dotar l'àrea de benestar i drets socials dels recursos i aprofundir en un model d'intervenció centrat en l'atenció presencial i personalitzada. Anem a veure el que suposa el contracte programa per l'Ajuntament de València. Suposa, en primer lloc, ordenar el sistema de serveis socials i suposa dotar-lo d'estabilitat financera. En aquest sentit, suposa una millora considerable en el seu finançament, permetent una planificació de les seues actuacions i recursos a nivell municipal. Sabrem el que tindrem en l'any 22, 23 i 24, el que es traduirà en una millora de la informació i atenció a les prestacions. Fins a l'any 2020, fins a l'any passat, el finançament autonòmic per als serveis socials s'instrumentava mitjançant una subvenció nominativa
anual a l'Ajuntament de València, nominativa i, per tant, canviable. Per als exercicis 21-24, el finançament s'articula en els termes que estableix este contracte programa basat en la col·laboració i en la coordinació. Mireu, l'any 2015, quan arribarem, l'Ajuntament de València va rebre una subvenció nominativa per als programes de serveis socials d'un total de 5,3 milions d'euros, que van anar incrementant-se any rere any fins a arribar a l'any 2020 amb una subvenció nominativa de 13,7 milions d'euros. S'havia multiplicat ja per 2,6. Amb el contracte programa, l'Ajuntament de València rebrà fins al 2024 un total de 82,4 milions d'euros repartits en quatre anualitats. L'anualitat del 21 de 18,97, no vaig entrar en els detalls, si em perdoneu, milions d'euros. L'anualitat del 22, la de l'any que ve, de 21 milions d'euros, significa multiplicar quasi per 4, per 3,96, quasi un 400%, per tant, el que ens vàrem trobar en 2015. És una quantitat molt important, eh? Per suposat, de cap manera han augmentat els pressupostos ni de l'Ajuntament ni de la Generalitat en aquesta quantitat. L'any 2023 està previst que rebi la mateixa quantitat i l'any 2024 la quantitat augmentarà un poc fins a 36 milions d'euros. Per tant, en principi és una quantitat econòmica que s'incrementa d'una forma molt significativa, prop d'un 400%, repetisc, i en segon lloc està programada de forma que podem fer les previsions necessàries durant aquest període. En què utilitzarem aquests diners? Amb el contracte de programa es financien tots els serveis que es venien finançant abans, per tant, tots els que abans es venien finançant i se n'afegeixen uns de nous. Cal destacar en l'àmbit de l'atenció primària, de caràcter bàsic, l'important, jo diria que importantíssim increment de recursos humans que suposa la subscripció d'aquest conveni que permetrà treballar amb ràtios de professionals més adequades, contribuint a la millora de la relació interpersonal dels professionals de serveis socials amb les persones usuàries. A les persones ateses se les empodera, acull i acompanya per part de la plantilla professional. I no només l'increment progressiu de personal, sinó també l'increment del tipus de professionals que formaran part del procés d'intervenció per millorar l'assistència integral. Destacaria, per exemple, els assessors jurídics, els tècnics d'integració social. Teniu la diapositiva? Aquí estan. Efectivament, des d'aquest mateix any fins al 2024, l'increment progressiu de personal es reflectirà en l'augment fins a 291 professionals repartits en les categories d'assessors jurídics, psicòlegs, treballadores i educadores socials, tècniques d'integració social i auxiliars administratius. I què anem a fer amb aquests recursos? En què els anem a utilitzar? Alguns, repeteix, els que estaven es van a mantenir, per suposat, alguns els anem a reforçar, per suposat, i altres els anem a crear. En destacaria, en primer, l'elaboració d'un diagnòstic sobre les realitats de la població LGTBI i el pla per la diversitat sexual i de gènere anomenat Diversia. En segon lloc, un servei que destaca per l'important increment econòmic que ha anat experimentant és l'equip específic d'atenció a la infància i l'adolescència. L'objectiu d'aquest programa és l'atenció dels xiquets i xiquetes i adolescents en situació de vulnerabilitat, risc, desemparament o amb mesures jurídiques de protecció, així com la formació i valoració de famílies per a l'acolliment en família extensa i el seu seguiment. A partir de 2022, pràcticament duplica la quantia destinada respecte al 2019 i 2020. En tercer lloc, servei d'atenció diurna per a persones majors.
servei d'atenció primària de caràcter específic i de competència autonòmica. Fins ara no comptava amb finançament autonòmic, per tant, és un servei totalment nou, en el sentit del finançament autonòmic. Dels 4 centres de dia de persones majors que actualment presten aquest servei, s'han finançat a nivell autonòmic amb aquest contracte els centres de Tres Forques amb 85 places i el centre de la Puríssima amb 50 places. Aquesta estabilitat del finançament ens permetrà atendre els col·lectius de persones majors a les quals va dirigida la seva actuació amb major qualitat i eficàcia, mantenint i millorant la seva autonomia personal, prevenint la deterioració i mantenint les aptituds, contribuint així mateix a la integració dels distints serveis i activitats grupals. L'atenció s'orienta a garantir-los en un entorn segur i adequat. Com a servei també totalment nou, mereix destacar l'oportunitat que suposa posar en marxa el servei d'atenció i assessorament per la malaltia mental en el municipi de València, prevista no per l'any que ve, sinó per a 2023. Les persones amb trastorn mental han format part històricament dels grups més desfavorits i oblidats i hem vist que, entre altres coses, aquesta pandèmia ha suposat un creixement molt important d'aquesta malaltia i volem abordar aquest tema des de l'Ajuntament. Els equips d'aquest nou servici estan enfocats a facilitar a les persones destinatàries una atenció diurna de suport psicosocial i accions de seguiment perquè puguen aconseguir dins les seues possibilitats la seva integració social i laboral i la màxima qualitat de vida. Per últim, una vegada es publica el decret que estableix els models de processos participatius en matèria de serveis socials i les bases per al seu desenvolupament, impulsarem consells locals i zonals d'inclusió i drets socials, inspirats en els principis de proximitat i equitat des de les demarcacions de cada centre municipal de serveis socials. En definitiva, i per acabar, el contracte programa és una eina fonamental per al canvi de tot el sistema de serveis socials. Consolida un sistema de serveis socials públic, pròxim i de qualitat. Suposa un canvi de model degut no sols al gran increment de professionals, sinó també a la quantitat de mitjans materials. Vull agrair, junt a la coordinadora de l'àrea, Isa Lozano, i a les regidores de Serveis Socials, Igualtat i Polítiques de Gènere, Envelliment Actiu i Cooperació al Desenvolupament i Migració, la gran tasca de tots els serveis al seu càrrec per dur endavant tots els treballs prevists per a la consecució del contracte programa. També em vull adreçar, per acabar, a totes les entitats socials presents per posar en valor la importància de la seva col·laboració amb els serveis socials, tant en la detecció de les necessitats com en l'acompanyament de les persones usuàries. Hem de continuar reunint esforços per millorar els processos d'inclusió social. La inclusió social és un dret de totes i de tots i ho hem d'aconseguir entre totes i tots. Moltes gràcies. Joan Ribó, alcalde de València, Sergi Campillo, vicealcalde de València, Xavier Uceda, secretari autonòmic de Planificació i Organització del Sistema, Patricia Ramon, directora general de Gestió i Organització del Sistema, mare del contracte programa, Isabel Lozano, tinent d'alcalde de Benestar i Drets Socials, Luisa Notario, regidora de Gestió de Recursos i personal, Borja San Juan, regidor d'Hisenda, resta de companys i companyes de corporació, senyores i senyors, amics i amigues de les entitats socials, molt bon dia. Avui és un dia molt emocionant, ho deia ja l'alcalde i amic Joan Ribó. Per a mi és molt emocionant estar avui ací, donar compte del contracte programa 2021-2024 que hem signat entre la vicepresidència del Consell i l'Ajuntament de València.
Dic que és un dia molt important perquè aquest document és un contracte que assegura que les veïnes i veïns d'esta ciutat, que és també la meua, tindran durant els pròxims anys els serveis socials que mereixem. El contracte programa, bàsicament, és un pla pluriennal de finançament dels serveis socials per donar estabilitat econòmica a les administracions locals i permet una planificació adequada tant dels serveis que presten com del personal que les proporciona aquests serveis, com les prestacions professionals que tan importants són en el nostre sistema. Este pla permetrà a la ciutat de València tindre uns serveis socials dignes i professionals, ben dotat de recursos humans i materials al servei de les persones, de tota la ciutadania de València. I quan dic de totes les persones, dic de totes les persones, no només de les més vulnerables o que estiguen en situació de necessitat, perquè els serveis socials són, com la sanitat i l'educació, un servei públic per a tota la població, un servei públic universal que fonamenta l'estat de benestar. No és només per a una franja de població. Totes i tots, en algun moment de la nostra vida, passarem per serveis socials. El sistema públic valencià de serveis socials, que a poc anem construint, serà un signe d'identitat propi de les valencianes i valencians, perquè estem bastint els pilars sobre els quals s'assenta a través de mecanismes com el que ara presentem per a la ciutat de València. A través del contracte programa destinem més de 82,5 milions d'euros en 4 anys per a reforçar els serveis socials d'atenció primària, que són la porta d'entrada d'aquest sistema d'acompanyament, assistència i protecció social. És la primera porta on toca la ciutadania. Una xifra a la qual l'Ajuntament de València afegirà altres 5 milions d'euros addicionals. Amb aquest nou model, que és fruit de la Llei de Serveis Socials Inclusius, l'atenció als recursos humans, econòmics i materials se centren directament en les persones i les seues necessitats. S'adapten a la persona. Com hem dit sempre, ha de ser un sistema que s'adapta a la persona, no les persones que hem d'encaixar en un sistema rígid. Garantim l'accessibilitat per a qualsevol persona, des del primer moment, des de la base del sistema amb uns serveis socials d'atenció primària potents i ben dotats. Tornem a lo mateix. A més atenció primària, a més forta l'atenció primària, menys necessitat d'atenció secundària, menys necessitat d'institucionalització, menys necessitat d'intensitat en la intervenció. Per a garantir-ho, l'Ajuntament rebrà enguany quasi 9 milions d'euros a través del contracte programa en una partida que anirà creixent any rere any fins al 2024, en què l'aportació de la Generalitat arribarà als 21,3 milions d'euros. Perquè es faci una idea del creixement dels recursos econòmics destinats als serveis socials de València, l'últim pressupost de l'antic govern, en 2015, destinava 5,3 milions d'euros als serveis socials de l'Ajuntament de València. Aquesta xifra va anar creixent, com veuen en la gràfica, significativament amb l'arribada del govern del Botànic al Consell i ho ha continuat fent de manera progressiva. 6,9 milions en el 16, 8,3 en el 17, 9 milions en el 18, 12,3 en el 19, 13,9 en el 20 i finalment 18,9 milions en guany en el 2021. És a dir, l'aportació de la Generalitat ha crescut 3,5 vegades des de l'any 2015. I encara continuarà creixent més, com dic sempre, i no em cansaré de repetir, no són números, no són quantitats sense ànima, no són xifres fredes. Amb aquests diners es reforçaran i consolidaran els projectes d'atenció bàsica i d'urgència en matèria social, el finançament de programes d'atenció a persones majors, famílies, infància i adolescència, o també els programes a persones migrants, entre altres. Són diners que repercuteixen directament en el benestar de les persones, en els valencianes i valencians. Per exemple, el manteniment dels centres d'atenció a persones amb diversitat funcional o discapacitat compta enguany amb més de 2 milions d'euros amb un augment del 80,28% respecte a l'1,1 milions d'euros de l'any 15, pràcticament el doble. Però vull detindre'm i destacar especialment els 13,6 milions d'euros destinats al finançament dels equips dels serveis socials d'atenció primària en 2021, que multipliquen per 4,5 els poc més de 3 milions de l'any 15. Aquesta quantitat servirà per a reforçar l'actual plantilla
de serveis socials amb més professionals de la psicologia, del dret, del treball social, de l'educació social, integració social i auxiliars administratius, amb l'objectiu d'oferir un bon servei a la ciutadania que permeta tramitar amb agilitat, i sabem lo important que és això, l'agilitat en la tramitació, sobretot en situacions d'urgència, també permetrà millorar l'eficiència, per exemple, en les sol·licituds de renda valenciana d'inclusió o l'atenció a persones en situació de dependència, que moltes voltes estan perentòria la necessitat d'actuar ràpidament. No? Concretament, el contracte programa 21-24 permetrà a l'Ajuntament de València la contractació de 291 noves persones. Amb aquestes incorporacions, la previsió és que el 40% de la plantilla de serveis socials de València estigui formada per auxiliars administratius, però també hi haurà 23 assessores i assessors jurídics, 30 psicòlogues i psicòlegs, 171 treballadores i treballadors socials, 50 educadors i educadores i 29 tècnics i tècniques d'integració social. Com veuen, el pressupost destinat a serveis socials no és una despesa, sinó que a més és una inversió, que obri noves oportunitats laborals a molta gent amb la creació de llocs de treball estables, ben remunerats i no deslocalitzables. Aquests llocs de treball no se'ls poden dur a un altre país, han d'estar així, no? I això no se poden deslocalitzar. I d'aquesta forma activen també l'economia valenciana, en aquesta economia que hem dit de les tres C, criar, cuidar i curar, no? Dit d'una altra manera, la inversió en serveis socials no solament té un impacte ètic i just, sinó que és un motor econòmic, crea ocupació i genera riquesa que retorna a la comunitat. La pedra angular de l'actual sistema públic valencià de serveis socials és la Llei de Serveis Socials Inclusius, que ha deixat enrere les polítiques basades en l'assistencialisme, la mirada caritativa i paternalista i de vegades també clientelar. Aquesta llei és l'instrument jurídic que blinda els drets socials de la ciutadania valenciana, que planifica, que ordena i corregeix la gestió del passat amb canvi de paradigma cap al sistema, per a un sistema públic digne, deixant al costat el mercantilisme i posant tot l'accent i el carinyo en el municipalisme. El desenvolupament d'aquesta llei ens ha permès posar en funcionament instruments essencials com, per exemple, el contracte programa este que blinda les plantilles dels serveis socials d'atenció primària amb el finançament dels respectius equips professionals. I també es fixa l'estabilitat en l'ocupació, fent que els municipis els incloguen en les seues relacions de lloc de treball. Això també és molt important. No se pot estar cada any canviant de professional, perquè el vincle de confiança que se genera amb ell o la professional és fonamental, és com un vincle de confiança que se genera amb el personal sanitari i no pots estar canviant cada any de professional. Perquè, a més, aquest vincle de confiança és la garantia de l'èxit en la intervenció. Fins ara, moltes de les treballadores i treballadors i també alcaldesses i alcaldes o regidors i regidores patien autèntics calvaris cada any per renovar el contracte del personal per absència d'una normativa clara que garantirà la continuïtat. Els regidors que heu sigut de personal ho sabeu, no? I també tot s'ha de dir, perquè en massa casos es tenia una mirada excessivament administrativa o burocràtica que no es tindria mai de la vida en altres serveis públics, on el que està clar és que la intervenció és l'important, el diagnòstic, la detecció, la intervenció, no? Per això era tan important posar ordre en aquesta situació i garantir l'estabilitat i la continuïtat del personal. I també és una qüestió de drets fonamentals dels treballadors i treballadores, tindre estabilitat laboral, perquè això també fa que la seva motivació i la seva dedicació al treball siga molt, molt més sòlida, no? I també la tranquil·litat necessària d'aquesta estabilitat per a tindre un exercici professional en la seva tasca, perquè la tranquil·litat i la estabilitat laboral és fonamental. I per a donar-los una dada, en 2020 vam invertir prop de 93 milions d'euros en tota la comunitat en la contractació d'equips de serveis socials d'atenció primària, que són la porta d'entrada al sistema des dels ajuntaments o les entitats locals, la qual cosa ha suposat des de 2015 multiplicar per 10 la inversió i el número de professionals a contractar. El govern del Botànic i el govern del Rialto som els governs dels xicotets canvis, però són canvis ambiciosos i irreversibles perquè ja estan tan consolidats
que formen part de la identitat valenciana. Estem fent una revolució de les coses xicotetes que amb tota la modèstia del món, però també amb tota la dignitat possible, està solventant grans carències. Estem impulsant polítiques que milloren i fan més fàcil la vida diària de les valencianes i valencians. I ho estem fent també en complicitat, en harmonia i en comunió amb les entitats socials, amb la col·laboració entre administracions i amb tota la gent professional del sistema públic valencià de serveis socials, que són la nostra joia més gran, les persones treballadores del nostre sistema que s'estan deixant la pell per atendre uns serveis socials dignes i del segle XXI. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Thank you.